Hola, bona tarda. Aquest és el que us escolto ara, Aquí teniu la versió de 40 metres, el freqüencímetre, el preamplificador de baixa, l'amplificador d'àudio, el receptor amb una pila de 9 volts, el previ també, i el pas final uns 11 volts i mig aproximadament. I altaveu. Ara surt l'amic aquí Josep de Canovelles. Tanco i tornaré a obrir quan surti un altre. Hola, bon dia a tothom. Us comento aquest petit receptor regeneratiu, en aquest cas per 40 metres. Alimentat amb 2 piles AA, total 3 volts. Consta de 3 etapes: l'etapa d'alta freqüència, l'etapa de detecció regenerativa i després un preamplificador de baixa i amplificador final per escoltar amb auriculars majoritàriament. Començo. Aquí veieu el jack d'antena. La senyal passa al potenciòmetre de 1K que fa de control de radiofreqüència. D'aquí a un vàlum per acoplar la baixa impedància d'entrada amb el FET, transistor d'efecte de camp, que és el component actiu de l'etapa d'alta freqüència. D'aquí passa al secundari de la bobina, que són aquestes 2 voltes aproximadament. Indueix la senyal al primari, que ja és pròpiament dit a l'etapa regenerativa, que és un altre transistor d'efecte de camp, que és aquest, que juntament amb aquest trímer que fa de sintonia i amb aquest altre de més poca capacitat que fa de sintonia fina. Això, juntament amb aquest potenciòmetre, que és el que fa entrar amb regeneració, amb oscil·lació, al FET. Una vegada entre amb regeneració, ja detecta les senyals de Charlie Whiskey i de SSB. A continuació hi ha l'etapa preamplificadora de baixa freqüència, en aquest cas un transistor de baix soroll. A continuació, el potenciòmetre logarítmic que fa de control de volum, i d'aquí passa a l'amplificador pròpiament dit de baixa, en aquest cas un TDA 2822 que funciona a partir de 3 volts. La sortida cap aquí amb un jack estèreo, però puntejats els 2 terminals, amb qual cosa aquí hi podem posar uns auriculars dels de 32 ohms molt habituals avui en dia. I això pràcticament és tot. QRV, pel que vulgui més informació de les bobines o del muntatge o del funcionament en general, quedo QRV, EA3UX, Josep, des de Balaguer. Salut! També a l'únic aparell que està escoltant amb un d'aquests aparells que se fabrica que van de meravella i Joan després ja no pot acomiadar però ja si picnic ja no sortiria o sortiré per dir fins una altra. Endavant, Jaume, 3 anells i de collir el camp.
Molt bé, moltes gràcies, moltes mercès per passar-me Molt bé, jo també m'acomiadaré, no abans doncs comentar Home, escolta, a la teva edat tu serà molt important pels vostres consells i d'allò. Penseu que tot aquest tema, jo la idea inicial era fer un circuit que anava de la punta, feia tota la volta, feia un buit i llavors entrava a l'altra finca i bueno, llavors feia un tros de pujada, tot els 60 metres, tota la part horitzontal,